Els pingüins. Els pingüins són aus, però no volen. Tenen un bec, unes orelles a sota les plomes, dues potes amb dits i a cada dit una urpa, dues aletes per nedar i una cua. N'hi ha entre 16 i 18 espècies de pingüins. Per exemple, el pingüí emperador, el pingüí cara marcada, el pingüí rei, el pingüí ulls grocs, el pingüí papua, el pingüí Adèlia, el Humboldt i el macarroni, per exemple. On viuen els pingüins? Doncs mireu, la majoria de pingüins viuen al Pol Sud i sobretot a l'Antàrtida. Els pingüins salten per sortir de l'aigua i també per entrar i són molt bons nedadors. També caminen per sobre la neu i fins i tot a vegades ho fan amb la panxa. Què mengen? Doncs mireu, mengen el krill, que és una gamba petita que troben al mar. També calamars i peix. Com neixen els pingüins? Doncs mireu, la pingüí femella posa un ou i li dona al pingüí mascle, que se'l posa entre les potes en un replec de la panxa per donar-li escalfor. Mentrestant, la mamà pingüí se'n va al mar a buscar menjar. Durant el temps que la pingüí femella està buscant menjar, el poll ja ha sortit de l'ou i el pingüí mascle, el papa, el cuida fins que torna a la seva mama amb la panxa plena de menjar i així l'alimenta. Els pingüins van creixent. Això és una guarderia de pingüins. I això és la colònia de pingüins.